Bumerangs. Tornen sempre les aranyes. Tornen, són enormes i n'hi ha moltes. Tornen amb els cossos peluts, les potes llargues. Tornen i encara tenen gana. No han deixat mai de tenir gana. De tots els contes tornen si et toca creuar sola a un parc de matinada. I encara un altre, estic llegint aquests poemes perquè ho he parlat abans amb la Núria Vergés, aquí per cert, doncs avui que fem aquest últim acte vull agrair una vegada més la col·laboració. Exacte. Un altre poema que pensava que servia per presentar aquest acte i que es diu Estadística. Que et sigui dat l'instint que hauria de salvar-te com es salva la llebre que salta i corre lluny quan s'enfosqueja el cel i sap que no ve un xàfec. És l'ombra del voltor que des d'ahir no menja. Que recordis les xifres que s'adrecen a tu i puguis avançar-te si mai ve algú i et diu amor, el que més vull és respirar el teu aire, que tu siguis la set i en mi retrobis l'aigua. Que et sigui dat l'instint o aprenguis a crear-te'l, que no te'ns moris mai i per amor no et matin. Una superabraçada d'aquestes que ens toquen amb el temps del Covid i moltíssimes gràcies novament per ser aquí en el darrer de tots aquests actes. Moltes gràcies, Mireia. La Mireia Calafell és la colianta de tot això que estem fent aquí en els actes del Palau Robert, en el marc de l'exposició de Feminista Havies de Ser. I hem vist molts grans temes dels feminismes, que reivindiquen els feminismes, que lluitem des dels feminismes. Els hem vist també amb humor, els hem vist dialogant, els hem vist cantant, els hem vist ballant, els hem viscut, els hem patit. També hem estat treballant temes com l'últim, de les cures, que amb el temps del Covid s'han visibilitzat tant, de la importància de cuidar i curar, i com ho hem visibilitzat també des dels feminismes i també ho hem portat aquí, com ho hem versat, com hem pensat i repensat les nostres memòries feministes i hem mirat a les nostres utopies també a través dels versos i de la música. I al final som aquí. Som aquí amb un tema vital, perquè realment ens hi va la vida. Ens hi va la vida de totes nosaltres i de les que vindran. Perquè una de les coses que més patim encara i que increïblement encara hem de patir són les violències masclistes, que venen en diferents formes i es pateixen des de diferents àmbits, des de diferents situacions i des de les nostres diferents subjectivitats. I estem aquí per veure-les en aquesta mirada també fractal, a través de moltes de les vostres experiències i dels vostres coneixements. El que havia demanat aquí, aquest acte també, era una mica de... Sempre ens plantegen les violències, tot el que patim i tot el que ens fa patir el món per ser dones. Però també al final estem aquí i nosaltres anem reproduint la vida. I el que m'agradaria també i el que veurem aquí és totes aquestes coses que fem les dones i fem les feministes per poder continuar estant aquí en vida i continuar donant la vida. Totes aquestes estratègies que són meravelloses, que ens fan supervivents i que ens fan lluitadores i ens porten avui aquí. Entre d'altres, tindrem a la Beatriu Macià, cofundadora de Tamaia, a l'advocada Carla Vall, a la cantant Queralt Laoz, a la professora Bàrbara Biglia de la Rovira i Virgili, a la Paqui Perona de Veus Gitanes, a l'Eva Cruell, que és companya de Dones Tec i de Surt. L'artista Núria Güell no ha pogut venir a última hora, però un saludo des d'aquí perquè sabíem molt que tenies moltes ganes de poder ser aquí amb nosaltres. A la Janet, de Putes Llibertàries, totes les coses que ens tenen a dir de totes aquestes lluites que porten fent. I a la Montserrat Joan i Torra, de Perifèries Urbanes, què passa també en els espais públics. I finalment també la Carme Riu, de les dones
no estàndards. Tindrem, a més, amb nosaltres en aquest acte a la Clara Tanit, que anirà dibuixant a la seva manera tot el que anem dient, perquè també ens quedi una imatge de l'acte d'avui, i la música que ja l'ha començada, no? Tenim a la Maria Ramos. Moltíssimes gràcies a totes vosaltres, moltíssimes gràcies a la gent del Palau Robert, al Martí, al Jordi del Rio, l'Abigail, totes vosaltres, la gent de l'streaming, la gent de Focus, totes les persones que feu que avui siguem aquí i tota aquesta lluita continuï sent possible. Visca la lluita feminista! Començarem, doncs, amb la Beatriu Macià. Aquí empieza la guerra, su sistema patriarcal, sin treguas ni fronteras y sin dar un paso atrás. Mujeres lesbianas, feministas, trans, hartas de sus democracias, ministras de igualdad. Esto no es ninguna moda, iros olvidando ya, porque esto está al rojo vivo y está a punto de explotar. Vamos a romper cadenas, nos hemos cansado ya. Tantos años de condena, de tragar y de callar. Aquí se está cociendo caldo de levantamiento. Si quieres la receta, pon veneno en el puchero, con los platos en la mesa. Ya está servido el revuelto, el sabor de la revuelta conspirada a fuego lento. Aquí se está cociendo caldo de levantamiento. Si quieres la receta, pon veneno en el puchero, con los platos en la mesa. Está servido el revuelto, al sabor de la revuelta conspirada a fuego lento. Tratas de limpiar su mierda, de cargar las consecuencias. Compañeras muertas, compañeras entre rejas. Nunca olvidaremos que habéis tocado las nuestras. Malditos fabricantes de tanta miseria. Posamos las heridas que aún no dejan de sangrar y avancemos sin miedo, con orgullo y dignidad. Y aunque queden cicatrices, solo son una señal de que caminamos juntas hacia nuestra... Hola, bona tarda a totes. Gràcies, Núria, per convidar-me en aquest acte que està en relació amb aquesta exposició tan preciosa que heu organitzat aquí al Palau Robert i que la Nansa Ferrer ha comissionat d'aquesta manera tan preciosa. Bé, hi ha una frase de l'exposició que diu «L'esperança és una acció radical». Aquesta frase de l'exposició me la vaig guardar al mòbil perquè m'ho crec. Em crec que l'esperança és una acció radical. I de tant en tant la miro perquè sé que l'esperança és el que ha mogut a tantes dones a sortir de la violència i a agafar camins de llibertat. Però també tinc l'esperança de que finalment donarem un marc a la violència institucional i que aquest marc ens permetrà confrontar-la. Hannah Arendt, en el seu llibre sobre la violència, es pregunta: fins a quin punt la violència i la seva arbitrarietat es dona per descomptada i, per tant, es desatén? Em pregunto si és aquesta violència institucional el que ha propiciat que fins ara no ens estem plantejant incloure-la en el nostre ordenament jurídic. Els entrebancs, per definir-la i per fer-ne un abordatge que em permeti la seva penalització, en formen part d'aquesta desatenció. Tots els governs, totes les institucions la practiquen, ja sigui per voluntat o per omissió. Però he començat parlant d'esperança. I esperança és el que tenen les dones en situació de violència masclista de que no hauran de continuar convivint amb el seu agressor per manca d'habitatge, oi? Esperança de que seran cregudes quan vagin a judici i hagin de recordar una violació que va passar fa 3 anys, però que a més hauran de ser molt precises. Esperança de que els donaran un ordre d'allunyament encara que no hi hagi violència física. Esperança de que no donaran la custòdia de la criatura al pare i no les acusaran de manipuladores perquè no han pogut provar la violència. Esperança de que no se t'obligui a fer un pla de parentalitat que te l'hauràs de pagar. Esperança de que no es continuarà apel·lant a la denúncia penal com a única manera d'evitar els feminicidis. Esperança de que s'escoltaran les entitats feministes en els circuits formals d'atenció, especialment en la valoració del risc i en l'anàlisi dels casos. La responsabilitat institucional vers totes aquestes situacions concretes s'amplia també a la relació que s'estableix amb les entitats feministes que treballen en l'erradicació de les violències masclistes. Per tant, esperança en què les entitats de dones que treballen en l'atenció siguin reconegudes en tant que expertes i que els seus informes siguin acceptats per la judicatura, ja que són qui millor coneix els processos de violència que viuen les dones. Silvia Federici, en el congrés que es van fer internacional que van fer aquest mes, va dir: «El Estado ha monopolizado nuestra riqueza».
Aquesta afirmació també em va fer pensar com el saber de moltes dones, de moltes entitats de dones, ha estat monopolitzat, en molts casos usurpat per les institucions i, a la vegada, mantenint a les entitats en la precarietat. Per tant, esperança en que el sistema de subvencions al que han de recórrer les entitats canviï, que la burocràcia i els tràmits administratius siguin més lleugers, que es trobin respostes a les preguntes que mai ningú respon, que no s'hagi de justificar la utilitat d'un projecte quan les violències masclistes continuen malmetent la vida de les dones. Esperança en què s'assumeixin també les responsabilitats des de les institucions i els governs en aturar aquesta violència persistent i massa sovint imperceptible, però que s'hi juga la vida i la llibertat de les dones, de les nenes. Quan es parla de cogovernança, de corresponsabilitat entre les entitats i les institucions, moltes vegades es confon sobre allò que hauria de ser i allò que és. I la realitat és que les entitats de dones assumeixen la responsabilitat de les respostes sense la certesa de que les administracions assumiran les que els pertoca. Els recursos són sempre a càrrec de les dones, que, com va dir algú, fem malabarismes amb la vida per sobreviure, espigolem, sembrem llavors i el que esperem poques vegades arriba, perquè la violència estructural no dona valor a les cures ni a la vida, perquè forma part del nostre sistema polític i econòmic. Però, sobretot, esperança en la sororitat feminista. Esperança amb la complicitat política per un nou pacte de relació política entre entitats de dones i institucions, que passa per un reconeixement de la imprescindible tasca de les entitats de dones en l'abordatge de les violències masclistes, donat que s'ha posat en evidència que, per una part, la impossibilitat de donar respostes totals de les institucions a les diferents situacions de violències masclistes i, a l'altra, de que moltes dones, moltes vegades, cerquen recursos que siguin portats per entitats feministes. Hi ha esperança, finalment, en que aquest pacte reculli la voluntat política real a l'hora de dotar de recursos en matèria de violència en tots els àmbits i tots els sentits, i que reculli també la dignificació del treball en violència ara més que mai, perquè amb la situació de pandèmia que estem vivint ha posat de relleu el que han sostingut les professionals de l'atenció per acompanyar les dones en les diferents situacions de violències masclistes, però en canvi elles no han estat nombrades junt amb tots els col·lectius que sí, de forma continuada, estan nomenats. Esperança amb que la sororitat feminista, amb que la lluita feminista aconseguirem acabar amb les violències masclistes. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc Eva Cruells. Moltes gràcies per organitzar aquest acte i per convidar-nos avui aquí. En un dia tan assenyalat com avui, us vinc a parlar d'un repte nou i no tan nou. Habitar el món de manera lliure i segura és un repte mil·lenari i per a les dones d'arreu del món. Ho ha estat i avui encara ho és de repte. L'aparició d'internet va portar molt d'entusiasme i optimisme per a moltes feministes, ja que hi varen veure una oportunitat per evitar i per fer-nos nostre aquest mitjà. Però aviat aquest optimisme es va convertir en decepció, veient com les empreses, Google, Apple, Facebook, Amazon, Microsoft, etc., i els governs hi posaven cada cop més mà regulant i controlant internet com un espai més de negoci i de generació de desigualtats econòmiques i socials. I veient com el masclisme
i el cis heteropatriarcat, l'altra cara de la moneda, s'han apropiat d'aquest mitjà i l'han convertit en un espai més de perpetuació de les violències masclistes. Però això no queda aquí. Són persistents. Així que del pessimisme varen passar a un optimisme crític, menys naïf, perquè les ganes i les capacitats per seguir transformant hi són. I perquè internet, com tots els espais i carrers que habitem, volem que sigui sempre nostre. Des dels ciberfeminismes ens hem ocupat molt de configurar les xarxes i el món digital perquè siguin un espai de transformació del model binari de sexe-gènere i un espai de drets i de llibertats. I aquí en podem nombrar moltes de ciberfeministes locals i internacionals, perquè si una cosa ens ha portat la xarxa és la construcció d'aliances feministes transnacionals. Dones Tech, Dones en xarxa, Madix, Anarcaserver, Clandestina, Código Sur, Vedeta, Sister Server, entre moltes i moltes. I ja fa un temps que venim assenyalant com les diverses violències masclistes prenen forma a internet i a les xarxes i de quines maneres podem, les dones, generar estratègies de resposta i autodefensa feminista. És per això que parlava d'un nou repte, perquè internet no només és un espai de rèplica de les violències masclistes offline, que ja venien de fa molt temps, sinó que també, per les seves pròpies característiques, l'anonimat, la immediatesa, la disponibilitat i la repetició, aquestes violències prenen noves formes i incideixen de manera específica en les dones pel fet de ser dones i es veuen agreujades per altres variables com l'expressió de gènere i l'orientació sexual, l'origen, la raça, l'ètnia, la ideologia, l'edat i altres violències offline. Les violències masclistes digitals, a més, augmenten en el cas de les dones que tenen una rellevància pública. Una vegada més, quan són visibles, ens volen silenciar. I com totes les violències masclistes, les digitals també tenen un impacte en les nostres vides fora de la pantalla. El que passa a l'esfera digital és real, impacta en les nostres vides quotidianes, impliquen danys sobretot psicològics, però també de llibertat de moviment i expressió pública i fins i tot impactes en els nostres cossos. També coneixem que les violències masclistes online són exercides de forma majoritària per homes, que poden ser coneguts o mantenir-se en l'anonimat, característica d'internet. I és preocupant també que els atacs poden ser massius. I aquí hem d'estar alertes a com s'estan articulant els moviments d'extrema dreta i antidrets que troben a internet un espai d'atac a les dones i als feminismes. Així com les violències masclistes online són múltiples, també ho són les accions i les respostes que les dones podem activar per fer-hi front. Podem activar accions de gestió personal digital, com bloquejar, ignorar, confrontar la persona i també utilitzar l'humor com a contrarresposta. Són molt importants les estratègies de cura presencials. Comptar amb aquelles persones properes de confiança que ens acompanyin, buscar suport terapèutic o prendre'ns un descans dels espais virtuals. I també les accions que augmentin la nostra seguretat tecnològica i la prevenció de propers atacs. Les respostes poden i han de ser també col·lectives. I aquí, les ciberfeministes, hem desplegat moltes campanyes, moltes accions de contrarresposta. Des d'enviar-nos abraçades i mimos virtuals fins a campanyes de denúncia com el Jo també. Les demandes que les dones que confronten violències masclistes digitals fem per tal de fer-hi front són moltes i variades. Hi ha molta feina per fer encara. Volem major formació i informació tecnològica de les ciberviolències en perspectiva feminista, una millora dels instruments jurídics i de l'accés a drets, una incidència major per part dels governs que instin de manera obligatòria a les plataformes intermediàries per parar les violències que succeeixen en elles. Ja prou de fer-ne un negoci i que els poders es creuin de mans. Volem més recursos institucionals, serveis especialitzats i major formació de les professionals. Volem més protagonisme i suport a les entitats i col·lectives ciberfeministes i feministes especialitzades, com deia abans la Beatriu. I volem més recursos i recerques per tal de poder actuar-hi amb molta més contundència. I sobretot el que volem és una internet feminista que ens empoderi a totes les dones i persones amb diversitats sexuals i de gènere per disfrutar plenament dels nostres drets, per participar en el plaer, en el joc, i sobretot per desmantelar el patriarcat. Hem de seguir incidint en les xarxes i els espais digitals com a companyes i feministes per no ésser silenciades. No podem perdre el dret a la nostra veu, a la nostra presència.
Hem de poder evitar les xarxes de manera lliure i segura. Internet serà sempre nostra. Xivo el meu nom perquè em situeu. Soc la Carla Vall. Volia agrair moltíssim a la Núria per aquesta invitació en aquest acte tan bonic i que em sembla molt necessari acabar el dia així donant-li la volta, i també a la Natza Ferrer per haver estat una comissària tan meravellosa. Com que em toca un món que és una mica desesperant, que és el jurídic, he decidit fer una llista de drets pendents. Així que us faig la meva llista de tot allò que podria ser però que encara no és. La meva idea és que puguem empènyer totes fins que ser víctima de violències de gènere no suposi rebre la pressió social, destruir l'estigma de víctima. Que la vergonya caigui sobre l'agressor. Que cadascú interpel·li el seu col·lega, amic, company de feina, veí i li pregunti què és el que ha fet. Que la presumpció que les dones mentim caigui i s'esberli. Que no hagi de justificar perquè no vaig marxar abans o perquè vaig tornar. Perquè no vaig cridar, perquè no vaig córrer o perquè no vaig pagar. Però una dona com tu i una dona com totes. Una dona. Que la paraula feminicidi sigui per anomenar només les assassinades del passat. Que recordi totes i cadascuna de les germanes que ens han furtat. Que s'empari a totes les filles i fills que han viscut sota el paraigües d'un maltractador. Que no hagi de repetir una vegada i una altra. Un maltractador no pot ser un bon pare. Que els pares no matin les seves criatures per fer mal a la mare. Que la llar sigui per fi un espai de seguretat, pau i repòs. Que totes en tinguem una. Que l'Estat ens proveeixi de tot allò necessari per mantenir-nos en vida, però per una vida que valgui la pena ser viscuda. Posar al centre la memòria històrica, que és viva, i ens diu que tal dia com avui el dictador Trujillo va fer matar les germanes Mirabal, fermes militants opositores del règim, avui que en fa 60 anys. Recordar cada dia les mariposes. Poder conèixer de qui estem fetes, de totes les Marines Ginestà, Maria Salvo, la Montserrat Roig i Maria Mercè Marçal, les milicianes antifranquistes, les adúlteres, les que van brodar el fil roig de la història que ens ha dut fins aquí i que ens comprometem vitalment a seguir teixint. Que l'educació sigui igualitària, que la segregació per gènere sigui perseguida i no subvencionada, que accedim al poder a qualsevol espai on es trobi i a la calidesa de tot arreu i a tota hora. Que en una cita no pensem en cap moment si en cas d'incomoditat suposarà un problema sortir-nos-en. Ensenyar les nenes perquè siguin fortes i desitjar que no els calgui. Ensenyar als nens que ser un malot és ser un merdes. Que quan parlem de violències sexuals sapiguem que no té res a veure amb el sexe, que el consentiment no és per al sexe, sinó per als delictes, i que el que nosaltres volem és el desig. D'un bulldozer a la porta dels jutjats i fer que l'entrada per les víctimes mai més sigui tan estreta i que hi puguin entrar totes les que ho necessitin. Que l'estadística que diu que el 50% de les dones que han patit violències masclistes a l'Estat es desfaci i ens sembli cosa del passat. Que el carrer i la festa siguin per a totes. Que sortir no impliqui que assumeixo un risc de que em toquin al bus, de que em toquin al metro, a la discoteca o al bar. Que les amenaces a les xarxes siguin impensables, perquè tenir veu i fer-la servir sigui el més normal del món. Que el nostre cos no sigui un espai de batalla, sinó només de plaer. Que el 25 de novembre acabi sent el dia de la victòria. Que la violència obstètrica sigui impensable. Que caminar pel carrer no impliqui assetjament. Que no m'hagi de defensar, sinó viure.
que avui que cadascuna recorda el seu motiu propi pel seu 25 de novembre, el recordi perquè ha pogut ser reparada i pugui viure'l sense dolor. Que les víctimes siguin supervivents i després vivents. Que no se'ns obligui a córrer per recuperar-nos i que no se'ns desatengui com per a que ens aturem mentre ho fem. Que cada dona i cada nena trobin una mà on agafar-se i que tot el que he dit no sigui mai més un desig. Moltes gràcies. Te respetaremos, no quiero convencer a nadie con mi verbo. Te estamos avisando en esta ley de advertimiento. Duerme con un ojo abierto. De banda sonora de historietas en minúscula, arrebatadas a la fuerza y ahí andamos en la búsqueda. Sí, banda sonora, podemos cantarlo aunque ya no sean horas. Hubo una vez colonos que arrasaron pueblos, hubo colonos que robaron nuestros cuerpos. Algo en pasado, pero tenemos venas abiertas, buenas dosis de violencia. Colonos de mentes y cuerpos nos definieron a su antojo, lejos, bien cerca de sus cielos. Los quiero, que la historia los recuerde como lo que son: desprecio. Los cuerpos, colores, callos de prole, tetas amorfas que no quieren tus necios consejos. Nuestras barbas, calzones con coños y grandes nalgas, pelicortas, pelilargas, obesas, de sexo endogámico, obsesas, revolcones por los suelos o sobre la mesa. Salimos del armario por las que lo abrieron antes. Lo que inspiren estos versos nos cogerá por sorpresa. Cuerpos sangrantes y sin compresas, mentes perversas, heridas latentes aunque aparenten. Hola, me llamo Bárbara y vengo de la URV. Como trabajo, por esto estoy aquí representando la universidad, digamos, de alguna manera hablando de la universidad. Quería primero de todo expresar mi felicidad y mi orgullo de poder estar aquí con tantas mujeres que desde hace muchos años luchan contra las violencias de género desde sus diferentes ámbitos. Es un placer, como es un placer ver las plazas llenas estos 25 de noviembre, aunque tengamos que estar a distancia y hacer cadenas, y ver en los ojos, en los cuerpos de las mujeres jóvenes una energía, una fuerza, una rebeldía que nos llena de orgullo como mujeres más mayores que somos. También es un placer ver que siempre hay más actos de este tipo y que incluso en las instituciones se da algún espacio a lo que es las violencias de género. Pero esto no debería ser solo el 25 de noviembre, sino debería ser los 365 días del año. Hasta que el 25 de noviembre no deje de ser un día anecdótico, no habremos ganado. Y queremos ganar. Queremos que las violencias de género ya no sean un problema, ya no sean una amenaza, ya no condicionen tanto nuestras vidas. En ese sentido también estoy triste por todas aquellas mujeres que mientras estamos aquí están sufriendo violencias en sus casas, están muriendo a mano de un compañero, de un amigo, de un vecino o de una ley que no le da de comer, por ejemplo. En ese sentido estoy muy de acuerdo con la cuestión de recordar la importancia que mencionabas antes. Ahora estoy nerviosa, no me acuerdo los nombres, disculpad. De la importancia de recordar las violencias institucionales, especialmente porque estas violencias, para eliminarlas, debemos quitarlas de las raíces. Y como dice Edurne Jiménez, la prevención no es suficiente cuando tenemos tan interiorizados los mandatos heteropatriarcales en nuestra sociedad que permiten la reproducción de las violencias. En ese sentido, las universidades tendrían que ser un espacio donde la lucha contra las violencias de género es integral. En cambio, son espacios que reproduce las violencias de género como pasa fuera de las instituciones. Es muy importante reconocer que desde con el Me Too se ha de alguna manera lanzado, se ha reconocido que nuestros profesores, compañeros de trabajos pueden también reproducir violencia, o que incluso nuestras instituciones con sus leyes puedan reproducir violencias de género, y violencias de género en sentido amplio, porque no se trata solo de las que sufrimos las
las personas que somos cismujeres, sino se trata también de la que sufren las personas que por su expresión de género o por sus opciones de géneros no son reconocidas y son bloqueadas en sus avances, por ejemplo, académicos. Las universidades en los últimos años han empezado a hacer una serie de protocolos para defendernos, en teoría, pero como todo protocolo legal, son unas herramientas muy rígidas y que por esto tienden a homogeneizar a los sujetos. Homogeneizando los sujetos nos olvidamos de cómo la interseccionalidad afecta en las vivencias de las violencias y además son unos instrumentos que tienen una cariz completamente penal y por lo tanto no ponen al centro lo que antes Nuria decía, el cuidado y la cura, ¿no? Esto debería ser algo que desde nuestros espacios educativos se debería promover con mucha fuerza. En ese sentido es muy importante que cambiemos completamente las lógicas y pasamos desde una lógica punitiva, que no quiere decir que en algún momento por autodefensa no tengamos que justamente defendernos, pero esta no puede ser la solución. La punición no va a crear un cambio cultural y social que necesitamos para erradicar las violencias de género. Y las universidades deberían ofrecer espacios donde las personas que están sufriendo, que han sufrido violencias de este tipo, puedan expresar sus necesidades, puedan ser acogidas, pueden ser acompañadas y donde nuestros mismos estereotipos y prejuicios debido a una educación cultural puedan ser cuestionados, donde podamos hacer una transformación de nuestras formas de ver y de nuestras formas de pensar. De hecho, la ley contra la violencia de género en singular, que ya sabemos que es una ley reducida, pero como mínimo reconoce que en todas las universidades se tendría que favorecer la educación para la erradicación de las violencias de género. Pero esto es algo que no se está haciendo y que cuando se hace o bien, y sí que hay, por el interés y el coraje y de muchas profesoras y profesores que individualmente se dedican a ello, o bien simplemente como algo, como decíamos, anecdóticos. De hecho, no hay, por ejemplo, ningún control en los planes de estudios, que incluso los planes de estudios nuevos no incluyen esta temática. Y además, como sabemos y como se ha mencionado anteriormente, las discriminaciones también vienen en la selección del personal y no hay muchas personas expertas que consiguen tener estas plazas. Entonces, responsabilidad social y lucha continua fuera y dentro de las instituciones. Muchas gracias y la próxima ponente será la Montserrat Joan. Pero curro sin contrato 12 horas frente al mar, bronceada y cabreada, sirvo birra a un alemán que me canta. Naguamana Pride, precariete, bicicles, soldames y buple, xuligun, que es que se dan queixent, no sé què. Disculpe señorita, me está asustando al bebé, un dia lliure a la setmana i ens pensem que ja estem bé. Jo què sé, res a fer, tampoc cal desperdiciar. Sempre queden les bolleres que correm a l'Empordà i sí que es blanca la violencia salarial, que yo cobro más del doble que el compa del Senegal. ¿Quién está delante? ¿Quién está detrás? ¿Quién fríe patatas? ¿Quién sirve el agua con gas? Si no somos las mismas hermanas, las del chiringuito y las del campo de manzana. Es que hoy a mi compañía le falla la cobertura, pero me da igual, no necesito eso ahora. Voy al bosque más profundo a que me dé la brisa, ahora me da la risa. Creo que esto mejora, me tomo una birra a una buena temperatura. Por un rato me olvido, solo es aquí ahora. Suena el despertador y no he dormido nada y me espera una jornada de 8 horas. Me dicen que todo bien, todo vale. Hay gente peor, obedece y no te rayes. Puedes elegir
elegir el color de tus cadenas. La manzana está podrida, mejor no morderla. Todas queremos mejorar, eso está muy claro. Bé, bona tarda a totes. Primer de tot, gràcies a totes les que heu pogut venir aquí, tenint en compte tot el que hi ha últimament, i a les que ens mireu des de casa, i gràcies a la Núria per haver-me convidat i a la Mireia també per organitzar tota la moguda. M'han demanat que parli sobre l'espai públic. Començaré amb la idea de que l'espai públic no és neutre com qualsevol altre àmbit de la vida, diguéssim, no? En aquest sentit, doncs, remetre'ns a que les disciplines urbanístiques i arquitectòniques que pensen i projecten l'espai públic, diguéssim, les ciutats i els entorns urbans, estan tenyits d'un pensament androcèntric, que és des de l'home i per a l'home. I aleshores, quin tipus d'home està al centre de la societat o ens han venut de que havia d'estar al centre, no? Un home cis, blanc, sense diversitat funcional, de classe mitjana alta i heterosexual, no? I aleshores sí que és cert que en els últims anys, gràcies als feminismes, s'han anat visibilitzant les experiències de tota la resta de grups que en teoria estem com l'habitant en aquest centre, i gràcies a això visibilitzem i denunciem totes les desigualtats i també, en aquest cas, les violències masclistes en l'espai públic. Som una societat que estem acostumades a socialitzar l'espai públic, al carrer, ens encanta, però gràcies al sistema capitalista hem associat moltíssim de participar de l'espai públic a través del consum, del consum directament capitalista. I per això també les transformacions urbanes arrel de l'aparició dels vehicles rodats i motoritzats, el monopoli de la ciutat ha sigut el trànsit i, sense anar més lluny, la ciutat de Barcelona on ens trobem ha sigut molt hegemònic, a mesura que ha anat avançant el segle XX, sobretot. Aleshores, la violència sexual al carrer, que està molt, evidentment, relacionada amb l'espai públic, és una cosa que té un impacte flagrant en les nostres vides i sense anar més lluny, la percepció d'inseguretat que tenim a l'espai públic com a dones o identitats dissidents és molt més agreujada que, per exemple, no pas els homes. Els homes estan més insegurs en el marc de l'espai públic per por a potser patir un furt o un robatori, però les dones i identitats dissidents o les persones que ens situem més cap al marge, d'identitats de gènere dissidents o expressions de gènere dissidents o no binàries, ens situem com que tenim por a ser agredides o assetjades sexualment, inclús violades, no? I per posar-vos un exemple del que seria aplicat en la meva disciplina, l'espai públic, diguéssim, en les disciplines urbanístiques i arquitectòniques, per exemple, nosaltres anant pel carrer en horari nocturn, en un carrer on no hi ha prou il·luminació, millorar la il·luminació per evitar que hi hagi punts cecs, que vol dir que no tinc prou camp de visió a nivell d'il·luminació, poder observar-ho tot i controlar l'espai. Moltes vegades les dones, està comprovadíssim, i he fet unes quantes enquestes sobre això, si no la Núria ens ho diria perquè em coneix, ens passa que anem per la nit i tenim molta més por de passar per un lloc que no estigui prou il·luminat. I això també, des de l'urbanisme feminista, es visibilitza per millorar la qualitat de vida de totes nosaltres. Aleshores, també us volia parlar sobre que l'urbanisme feminista posa al centre la vida quotidiana de totes les persones que formem part de la societat. És a dir, els col·lectius racialitzats, d'ètnies diverses, de gènere, etc. La infància, la joventut, la gent gran, les posa al centre per visibilitzar-les en l'espai públic. La nostra vida quotidiana es diferencia molt en major mesura del que suposa el treball remunerat. En el treball remunerat nosaltres fem uns recorreguts que li diem des del llenguatge de l'urbanisme feminista, fem els recorreguts productius i els recorreguts reproductius. En els recorreguts productius
fem els trasllats de feina a casa, feina. Això, hegemònicament, ha estat dut a terme pels homes. Per què? Perquè les dones, a part de treballar, hem de cuidar de les persones grans, de persones dependents, siguin criatures o diversitats, etc. Aleshores, nosaltres acostumem a fer molts més recorreguts, tot i que en la darreria del segle XX i aquest principi del segle XXI ha anat canviant molt la dinàmica degut a la visibilització flagrant que estan tenint els feminismes i també les denúncies que tenim relacionades amb l'espai públic i que patim les dones o identitats dissidents a l'espai públic. Voldria visibilitzar la feina que han fet en l'àmbit de l'urbanisme i l'arquitectura les companyes de Col·lectiu Punt 6, que són veteranes, amb la Zaida Moixí també, i les companyes d'Equalsari, que he pogut col·laborar moltes vegades amb elles, i si voleu buscar informació sobre elles, perquè realment les transformacions urbanístiques i urbanes relacionades amb aplicar la perspectiva de gènere en les disciplines arquitectòniques és molt necessària perquè, evidentment, estem completament relacionades amb l'espai públic dins de la nostra quotidianitat i, sobretot, per fer la vida més vivible de totes les diversitats de persones que formem part no només d'aquesta societat, sinó del globus terrestre. Moltes gràcies. I ara tindrem a la Caral Naoz. Fed up trying to understand. Fed up with this insanity. You're right if you think I'm wrong. You're right if you think I'm wrong. You're right if you think I'm right. You're right if you think I'm lost. But I'm eating your bitter rage. Fed up with your disturbing noise. Fed up swallowing your disgrace. Fed up hearing your weird voice. Esperaba que pusieras una canción mía, ¿eh? Pero... me han matado. És broma, que me gusta mucho reírme. Gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió, de veritat. Y me gusta también que no la hayas puesto, era broma. Yo no traigo nada preparado, yo iba improvisando, tal cual, porque no puedo mejorar lo que ya habéis dicho. Entonces, soy Caral Naoz, voy a hablar en castellano, que es la lengua de mi madre, de mi abuela, de mis tías. Y voy a contar un poco por encima por qué estoy aquí. Bueno, mi madre es una mujer divorciada que tiró hacia adelante con sus 2 hijos sola. Partiendo de ahí, creo que eso es una base muy sólida en tu casa para saber lo que tú tienes que hacer en la vida y hacia dónde tienes que ir si quieres ser igual de fuerte que este referente que para mí es mi madre. Mi madre quería que fuese de todo menos artista, creo yo. Porque, ¿qué quiere una madre, no? Pues siempre el futuro, el mejor futuro para su hija. Estudié criminología y dentro de criminología, pues trataba bastante de estudiar sobre la violencia de género. Pero ese no es el tema porque soy cantante. Cuando acabé criminología, bueno, me quedé en cuarto porque yo vine a esto y, por suerte, me está yendo bien y aquí sigo. Con 17 años empecé a cantar en un grupo donde solo habían chicos. Realmente en casi todos los grupos solo habían chicos. Y yo me metí ahí y tiraba del carro. Tiraba del carro constantemente. Buscaba los conciertos, hacía como nuestra propia programación, los carteles, me encargaba de todo. Un papel que nos suele tocar a las mujeres. Entonces yo me di cuenta con el tiempo de que era agotador, ¿no? Pero... claro, yo tenía 17, eres una niña.
por suerte, muchas mujeres en mi vida me han enseñado a buscar y a encontrar referentes femeninos. Una de ellas, mi profesora Agustina Rico, que fue mi profesora de literatura, y me enseñó a Peri Rossi, me enseñó, bueno, pues a grandes mujeres que me inspiraron y me hicieron darme cuenta de que estaba en el lugar equivocado. Y gracias a ello ahora tengo mi proyecto y yo soy la que lidero y la que doy trabajo a otras personas. Y he formado mi equipo y soy yo quien, si remo, remo a favor de donde yo quiera ir. Y ningún hombre me va a decir dónde tengo que ir y la función que tengo que hacer. Tengo la suerte, pero también me he arriesgado. O sea, esto es así. Me he dado cuenta en este año que llevo, en estos 2 años que llevo haciendo mi proyecto sola, que la música, pese a que ha cambiado mucho en estos años, en 10 años, sigue siendo dominada en la industria, sobre todo, por ellos. Abres Spotify, sobre todo Spotify, ¿no? Esta falsa cara feminista que tiene, que es como, no, vamos a hacer que el algoritmo sea para que haya diversidad, ¿no? Y que eso es mentira. A principios de año dijeron en Spotify que sería un algoritmo binario donde podríamos encontrar tanto hombres como mujeres en lista de reproducción. Mentira. Tú entras a una lista de reproducción de Spotify y el 90% son hombres a día de hoy, que es lamentable. Pero es que en Billboard, que son de los premios y de las... es como una empresa de comunicación súper top, en 2017 no dieron ni un premio a ni una sola mujer en el mundo. Lamentable. El mundo de la música es machista todo el rato, porque nos invisibilizan constantemente. Y este año me he dado sobre todo cuenta porque me hacían entrevistas y me comparaban con una mujer que todas sabemos quién es, porque la industria quiere que esté ahí. Y no culpemos a las mujeres, porque muchas veces es como ese error de decir, esta mujer. No, ellos la eligen a dedillo y encima todo el mundo te pregunta por ella. Que eso sí que me preocupa realmente. Porque en el momento en el que nos comparan a las mujeres con una sola mujer, estamos siendo muy poco feministas. Y estamos olvidando a todas las mujeres de la historia que han luchado para que hoy estemos aquí. Y en la música pasa constantemente. Cuando tenemos esas 2 referentes. Hostia, pero ¿y todas las demás? ¿Dónde se han quedado, no? Es que es muy lamentable. En el periodismo pasa, musicalmente hablando, yo voy a hablar de la música, pasa en el periodismo, pasa en la televisión, pasa cada vez que nos reducen a la nada y que nos hacen, o sea, que hacen que nuestro trabajo no se vea, porque es así. Y seamos solo pues esa imagen y una canción que a lo mejor con suerte puede triunfar. A mí lamentablemente esto me molesta y por eso escribo las letras que escribo y por eso hago lo que tengo que hacer y por eso yo hoy estoy aquí, porque he venido a hacer otras cosas que no ser solo una cara que va a cantar para X, sino que va a cantar para nosotras. Que hemos venido a luchar y a hacer camino para que las siguientes sigan teniendo referentes, porque a mí en un momento me faltaron y por suerte las busqué, las encontré y me di cuenta de que había mucho por ver. Así que voy a cantar una canción que compuse en un momento de mi vida dándome cuenta de cuántas veces volvemos a ese lugar que nos duele y del que no queremos salir. Yo vuelvo a dar las gracias de verdad por invitarme, que me hace mucha ilusión estar con todas vosotras. Qué bien me va, cuánto de bien, cuando camino sola, cuando no pienso en él. Qué bien me va, cuando va bien, cuando miro hacia atrás y se queda en el ayer. Qué bien me va, cuando me quiero. Qué bien me va, cuando me espero. Qué bien me va,
veces me pienso que bien me va, que bien me va cuando me quiero, que bien me va cuando me espero, que bien me va siempre que a mí misma vuelvo, que bien me va. Gràcies. I ara us deixo amb la Paqui Perona, de Veus Gitanes, que et fas un curro que és brutal. Jo que vengo de un barrio de mujeres gitanas potente, gràcies. De la Olivera de Singuerlín, Santa Coloma de Gramenet. La Novata Producciones, desde Sevilla, Quilla. ¡Qué maravilla! Ajá, ajá. Nosotras lo sabemos, aquí estamos en la lucha. Si no te gusta cómo empieza, corre, date una ducha. Refresca tus ideas, que entramos ya en la pelea. Vamos rompiendo huesos, tu esqueleto se menea. Esta es nuestra condición, no queremos tu perdón. Salimos a la calle, abrimos aquel cajón. Mentiras inventar para que caigamos en un socavón. Machirulo ve con ojo, escucha, mira y chitón. Vamos de un suspiro, toda la represión. Nos rebelamos ante cualquier tipo de cabrón. No pasamos por alto ni la mínima agresión. Haremos lo que nos salga del coño y del corazón. En la calle todo vale. Luego nos dirán cobardes. Tu mensaje es mi botella. Arde y revienta la mecha. Mis amigas, mis hermanas, ellas forman mi manada. Aullando juntas en lucha con la rabia engalanada. Descosimos los vestidos, nos quitamos. Hola, bona tarda. La Chirriat, gracias por invitarme y por poder compartir este espacio con vosotras. ¿Vale? El pueblo gitano lleva padeciendo violencia de Estado desde siglos, con leyes, castigo, políticas de aniquilación cultural y expropiación. Las calís estamos acostumbradas al terrorismo estructural de género. El antigitanismo ha fomentado hacia nosotras imágenes y clichés que ha arraigado en toda la sociedad y ámbitos y que no se corresponde con nuestros roles y realidades. ¿Siento como un eco? ¿Es normal esto de que siento? El antigitanismo de género genera mecanismos de exclusión y violencia hacia nosotras y nuestra cultura, sobre todo en los barrios y guetos donde vivimos la gran mayoría de calís, desvalorizándonos como mujeres, desposeyéndonos de nuestros saberes y valores culturales, dirigiendo nuestras militancias, controlando nuestras vidas en lo personal y familiar, y con políticas siempre paternalistas. A veces desde una perspectiva sutil de cooptación y estrategias para mermar las posibles rebeliones y resistencias que puedan surgir como mujeres y como pueblos. Fomentar los estereotipos de género y culturales es la mejor arma del patriarcado capitalista, para así asegurar que ocupemos en la sociedad el lugar y el espacio que ellos consideran que nos corresponde como mujeres, como gitanas y como pobres. También para generar en los espacios gitanos, en los propios gitanos, las autocreencias negativas, generalizando así la estructura del capitalismo, instaurada para garantizar la sumisión racial y de género. La violencia hacia las mujeres gitanas las imparte el propio Estado, desde una estructura ideológica, utilizando las instituciones públicas. Otro mito: la cultura gitana aprueba la violencia machista, porque parte
por parte de los hombres. Las familias consienten porque forma parte de nuestra cultura retrógrada. Hablemos claro, no. Las calís que sufren violencia en pareja no piden ayuda a los recursos porque no se fían ni de las administraciones, ni de los recursos instaurados y legitimados por el Estado, con mentalidad eurocentrista blanca. Son los y las que desde siempre nos han controlado, castigado y reeducado. Las pocas calís que llegan a estos circuitos y recursos suelen ser las que por situaciones sociales y socioeconómicas de dependencia no pueden decidir sin más remedio y tienen que someterse a la violencia institucional y al chantaje ejercido en su mayoría por mujeres blancas hacia las racializadas. No es casual que en su mayoría estas mujeres elijan recursos de la propia comunidad. Les da más confianza, aunque a veces tienen éxito y otras no tienen ni los mecanismos ni los recursos para poder funcionar. Las mujeres somos diversas y por esto exigimos diversidad de circuitos y diversidad de soluciones y respuestas que garanticen la igualdad de todas las mujeres. Construidos, primero desconstruidos, para construir entre todas y para todas. Las calís somos mujeres fuertes, libres, autónomas, camaleónicas, con miles de estrategias de supervivencia desde siglos y que continuamos ahora. Opre Romiá, arriba gitanas. Gracias. Bueno, buenas tardes a todas. Muchas gracias por darnos la oportunidad de participar en un evento en donde queda demostrado que la diversidad es la genialidad. Mi nombre es Janet, soy del colectivo de Putas Libertarias del Raval. Sabemos cuando hablamos que muchos nos quisieran callar, pero no es este el momento ni le vamos a dar la oportunidad. Nosotras, como trabajadoras sexuales dentro de un contexto capitalista, patriarcal y colonial, elegimos con qué parte de nuestro cuerpo trabajar. Y es aquí que todas trabajamos por techo y comida. Nada hace nada por amor al trabajo. El trabajo debería ser pura y exclusivamente para darnos satisfacción, pero lamentablemente el trabajo mata, el trabajo oprime, el trabajo esclaviza. Es verdad que nosotras como colectivo de exclusión social no contabilizamos a nivel jurídico ni institucional dentro de las violencias machistas, ya que consideran que nosotras somos conocedoras del trabajo de alto riesgo que realizamos, dejándonos a la libre
libertad de que cualquiera pueda ejercer violencia hacia nosotras. Pero no estamos dispuestas a permitirnos. Nosotras decimos alto y claro, las putas no somos el enemigo, es el sistema capitalista, patriarcal y colonial. Es la ley de extranjería, es la ley mordaza y las diferentes ordenanzas cívicas creadas para marginarnos de una forma higienista, porque la pobreza molesta, la pobreza no está bien vista. Por eso estamos aquí reunidas, para decir que entre todas somos más fuertes y nos queremos vivas. Y ni un paso atrás. Las putas buscamos no solamente la dignidad, porque la dignidad no nos da el trabajo, sino las personas, pero que detrás de cada puta hay una familia, hay una esperanza, hay una libertad. Y no quiero perder la oportunidad de hablar por nuestras compañeras, las personas que se encuentran en trata, en prostitución forzada o en cualquier otra clase de actividad, porque el esclavismo existe, porque la Europa se enriquece de él. También quiero hablar por aquellas personas que se encuentran en tráfico de personas, que sobre ellas recae la obligación de reconocerse como víctima ante el sistema para que el sistema le garantice, pero que lamentablemente no sucede. Aquellos que deberían trabajar de oficio a nivel fiscal no lo hacen y las políticas de protocolo para el cuidado y protección no son para nada feministas ni garantía de justicia. No hay reparación para las víctimas. Lo hemos vivido, lo hemos sufrido. Nosotras somos conocedoras. Cada día matan a una compañera y sin embargo no se contabiliza. No olvidemos que las compañeras trans también sufren esa discriminación y por tanto nosotras como trabajadoras sexuales dentro de un sistema capitalista, patriarcal y colonial no dejaremos de luchar para que se nos reconozcan nuestros derechos. No buscamos la regularización de la prostitución, lo exigimos es despenalizar a aquellas personas que en su derecho y en su libertad quieran ejercer prostitución, que pongan precio a algo que se nos pide que se nos dé gratis, que los cuidados dejen de ser una carga solamente para las mujeres y que por todo el trabajo que nosotras realizamos tengamos también una rentabilidad. No podemos ser las que siempre estemos marginadas viviendo en una pobreza, en la pobreza estructural. El COVID ha dejado en evidencia que nosotras no contamos, que nosotras si hemos comido ha sido gracias a las charchas vecinal. Sin esas alianzas, sin esas redes, sin la solidaridad y el apoyo mutuo, nosotras hoy no podríamos estar. Pero no dejaremos de luchar, no dejaremos de hablar, porque si nacimos gritando, nadie nos puede callar. Y ahora presento a mi compañera Carmen Rius. Gracias. Hola, bona tarda, bona nit. Estic molt contenta d'estar entre totes vosaltres. Això és un privilegi per les dones que tenim aquesta forma de ser meva.
volia parlar de... S'ha dit tantíssimes coses que quasi no m'ha quedat gran cosa per dir, però sí que hi ha coses que voldria matitzar. I bé, volia començar a parlar doncs, que les dones com jo, ens diguem dones amb discapacitat, amb diversitat funcional o anormals, anormals en orgull, com m'agrada dir-m'ho a mi, són dones que no apareixem enlloc, estem totalment invisibilitzades perquè el patriarcat i l'estructura del coneixement ha fet que no es tingui en compte estratègies que es fan servir en el masclisme per anar dividint i anar fent classes dins de les dones perquè al final n'hi hagin algunes que siguin les pitjors. Això té a veure amb l'estratègia del normalisme, que quasi ningú sap què vol dir. Se sap què vol dir el racisme, el masclisme. En canvi, el normalisme ningú sap què vol dir. També té a veure amb que no se sap el que vol dir el discapacitisme. Bé, el normalisme és una estratègia que fa servir la societat patriarcal i també tot el coneixement. O sigui, tot està estructurat respecte a... O sigui, tenint en compte aquestes estratègies, inclús l'epistemologia. Perquè, a veure, com és que no se li ha ocorregut mai a ningú parlar del normalisme, no? Quan sembla que estiguem totes i tots programats per apartar-nos d'allò que no és normal, pujant i es mercantilitza. Per això suposa un maltracte constant, sent sol. Se sent malament per haver trobat el punt fet tot, és un home, no? És un home, o alguns homes blancs de classe mitjana alta que dominen tot, però que tampoc tenen més que la producció. Són uns elements que van produint fins a acabar les existències del món. Es produeix. Per tot aquest sistema, si no haguessin estat les dones al centre de la vida, donant vida i reproduint-nos, no haguéssim arribat aquí. Moltes gràcies a totes les dones. I moltes gràcies a vosaltres per estar aquí, a la Núria Vergés per haver-me convidat, però moltes gràcies perquè les dones canviarem el món. Tenim l'esperança de canviar-lo i posarem al centre la vida. Si nosaltres estem aquí és perquè hi ha hagut moltes dones que han tingut cura de les persones diferents que som nosaltres. Hem de desconstruir-ho tot i totes hem de participar en la construcció d'un món nou. Inclús l'epistemologia hem de deconstruir i crear-ne una en totes les veus i en totes les accions, perquè es parla d'arquitectura, però arquitectura té en compte a les dones com jo. Jo, si haguessi sigut arquitecte, segur que no haguessi fet portes estretes on no passem o escales on no es pot accedir. És curiós perquè tot el que es fa en accessibilitat es compta en un còdic aquí a Catalunya que s'ha d'aplicar en tota la construcció privada i pública, que està aprovat però que se'l salten contínuament i és un problema perquè, clar, el que es construeix ja és per anys. Però és curiós que no s'ha fet aquesta investigació i no es té clar el que s'ha de fer en una cuina perquè sigui accessible. Que curiós. Vull dir, quan
quan fan pisos accessibles, que en són poquíssims, la cuina la deixen perquè no saben com. Molt curiós, perquè és un lloc que tots hi hauríem d'entrar, tant els homes com les dones, no? Però que habitualment entrem més nosaltres que ells. I curiosament aquest element es deixa. Bé, de tota manera, o sigui, totes aquestes coses, d'alguna manera, hem d'anar construint una altra manera de ser. Voldria dir que les dones amb discapacitat hi ha molt poques dades de la violència que patim. Però la violència, segons l'encuesta de l'Estado de l'any passat, les dones amb discapacitat patim 4 vegades més violència que les altres dones. Clar, això no vol dir que s'ho passin pitjor. Hi haurà més dones que s'ho passen pitjor, perquè la violència és dolenta per qualsevol qui pateix violència. Però la nostra discriminació i aïllament és tan fort per la mirada masculina que ens considera com dona malmesa, com una mercaderia malmesa que no es cotitza. Però no es cotitza, però resulta que ens violen més que cap altre. I qui ens violen són familiars, cuidadors o gent molt propera. I a més no li diuen violació, li diuen que ens ho inventem, perquè resulta que ens ho imaginem i ens pensem que és veritat i no se'ns escolta el nostre discurs. Ahir vaig estar en un congrés a Sant Boi i una dona amb discapacitat va dir que tenia una xifra de les dones amb discapacitat que havien sigut assassinades aquest any 2019 per les seves parelles a l'estat espanyol. I va dir que n'eren 41. 41 dones amb discapacitat, o digue-li com vulgui, assassinades. I mai es diu que hi ha dones amb discapacitat assassinades. No estem encara visibilitzades. Hem de donar-li nom. I no em serveixo de la interseccionalitat. Què vol dir interseccionalitat? És una manera que han construït el coneixement. Mira, com que hi ha dones de diferents tipus, ara parlarem d'interseccionalitats. Doncs no. Cada dona, cada persona en aquest món és substantiva de dir-li com és. Què interseccionalitat? Aquí fem un poti-poti, oi? Posem a totes, a les dones gitanes, les dones racialitzades, a les prostitutes, a les dones, jo què sé, de diferents tipus, no? I allí ja només li apliquem la interseccionalitat i ja podem parlar de tot. Però no apareixem, no estem en els llocs de poder, ni tampoc se'ns escolta el nostre discurs. Avui sí, avui m'esteu escoltant i estic molt contenta. Però on són aquestes dones? Les dones sempre han estat amb nosaltres i tindrem de continuar treballant juntament. Però hem d'anar a buscar aquestes dones i fer-les aparèixer i donar-los suficients eines perquè estiguin a tot arreu. Perquè en el meu sector de dones amb discapacitat, moltes no poden sortir de casa. Però no és per ara, és tota la història de la humanitat que ha passat així. Per tant, ja és hora que es vagi fent alguna cosa. Bé, només volia dir que jo estic molt contenta d'estar aquí, que espero que els poders públics també s'involucrin i puguin potenciar i educar-nos, tant en el feminisme com amb les dones de diferents interseccionalitats, com es diuen, no? Penso que tots tenim i totes un camí llarg, però en esperança.
i tenim de treballar per la corresponsabilitat, perquè no hi ha dret que la meitat de la població no es dediqui a res de tenir cura i nosaltres continuem fent moltes jornades, moltes. Bé, doncs moltes gràcies i ha estat un plaer. Le cantaba mis pesares todos juntos, chalapa, de la torre iba cayendo y salían a comprar. De Camarón, de Don Antonio, Chacobo, de Primo Pepe, Marcha en el tremendo caraco, por ello canto yo.
escucho el susurro, callada quería olvidar, callada acelerar el pulso, y estaremos y en la oscuridad. El tiempo ya es breve e incierto, me he rendido a la vía, mientras tú insistes en los muros, me invoco a la libertad. Mil tiempo ya mi amo, el corazón gritaba tanto Estimades, moltíssimes gràcies a totes les que sou aquí, amigues, cosines, germanes, companyes de vida, de lluita, d'activisme, d'aprendre, de viure. A totes vosaltres moltíssimes gràcies. A la meva col·lianta, la Mireia Calafell, que ha encetat aquest acte d'avui amb les seves poesies, perquè és poeta, una poeta meravellosa que tenim aquí. A la Maria Ramos, que a més ha posat alguna cançó que jo sortia, perquè hem aparegut aquí també nosaltres dues d'alguna manera. I a totes les que heu parlat des de les vostres experiències, experteses, ha estat realment un acte meravellós per tancar-ho. Moltíssimes gràcies a totes les persones que hi heu participat. Gràcies. Només, bé, i també moltíssimes gràcies a la Clara Tanit, que ha fet aquesta magnífica il·lustració que evidentment ara totes podrem fotografiar, que ja vèiem que en teníeu ganes. Han estat, sí, és a dir, jo crec que ara podem fer un aplaudiment per elles dues, com es mereixen. De fet, una altra cosa, seria molt bonic poder convocar-nos a totes d'aquí a un poc temps, però tan aviat com sigui possible reunir-nos, trobar-nos, tocar-nos i ballar. Si us plau, que la Maria faci una festa, perquè aquestes cançons les volem cantar. Han estat... Quants actes, al final? Aquest és el 5è acte dels que hem organitzat amb la Núria Vergés. Vam començar el 23 de setembre. Han passat per aquí amb tots els actes que hem anat muntant gairebé una 50ena de dones. Senzillament donar les gràcies perquè amb la Núria, evidentment, hem après moltíssim d'aquest recorregut. Gràcies i seguim.